com sabeu, es va ordenar com a sacerdot l'any 2005, actualment és el rector d'Arenys de Munt. I d'Arenys de Mar. I d'Arenys de Mar, perdona. No es queixen. I d'Arenys de Mar. Va ser el primer ambaixador que vam nomenar com a ajuntament, la primera persona que vivia fora d'Olot, però que mantenia aquest vincle tan fort amb la nostra ciutat, amb qui no ha perdut mai de referència, amb qui hem estat en permanent contacte tots aquests anys, perquè han estat moltíssims els olotins i gent de la comarca que t'han vingut a visitar en el Togo, que han ajudat durant els 9 anys que vas estar fent de cooperant en allà. No és poca la feina que has fet en allà, és a dir, a part de fundar la parròquia, doncs, un centre de salut, els pous, una escola d'aprenents, després un col·legi que en aquest moment ja té més de 500 alumnes. Segur que em descuido coses, perquè 9 anys treballant en allà doncs, donen per molt. Però sobretot en Joan l'hem escollit pregoner pels valors que representa. Són uns valors de solidaritat, de fer un món millor, d'ajudar els altres, de moltes coses que també comparteixes amb molts olotins que es dediquen a fer voluntariat, sobretot aquest voluntariat social tan important que tenim a la nostra comarca. I de fet la teva vocació d'alguna manera va néixer anant com a monitor cooperant, precisament en una entitat de voluntariat de la ciutat. Vas estar a Centreamèrica, a Guatemala, i en allà vas descobrir que volies ser cooperant, que volies ajudar els altres en allà on t'ho passaven més malament, i això et va portar al Togo.